Avui els veïns d'Alaquàs han volgut eixir al carrer per a celebrar el centenari d'aquest castell. Va ser declarat Monument Artístic Nacional. Els veïns d'Alaquàs, sense dubte, estan de festa i de festa d'un castell amb més de 600 anys d'història. Més de 1.300 persones van protagonitzar la cavalcada cívica convocada per l'Ajuntament d'Alaquàs el passat dissabte per a celebrar el centenari de la declaració del castell com a Monument Històric Artístic Nacional. Una efemèride fonamental en la història local del municipi i que està permetent recuperar la memòria sobre els últims 100 anys del monument i sentar les bases per a projectar el futur de la fortalesa. De fet, al llarg d'aquest any, el Castell d'Alaquàs serà l'escenari central d'una gran quantitat d'actes culturals i socials previstos per institucions públiques, organismes, entitats i associacions que s'han implicat de manera activa i participativa en aquesta efemèride. És molt emotiu, ja ho esteu mirant, quina resposta del poble. La gent celebra perquè ho sent com a propi, això sempre és exitós, molt bé. Celebrem que fou proclamat fa 100 anys com a Monument Històric Nacional. Té més de 500 anys i avui el castell jo me l'imagino molt content, ahir també. Així, l'Ajuntament d'Alaquàs ha previst activitats destinades a tots els públics per tal d'apropar el castell a tots i totes i fer que la ciutadania se senta protagonista d'aquest patrimoni col·lectiu. Una serie de fotografías, ¿de acuerdo?, en carretes, o sea, en químico, y hemos enviado un mensaje para el futuro, para que vean lo que nosotros hacíamos y no como nosotros veíamos exactamente Alaquàs actualmente. Durant l'acte del dissabte, que marca un tret d'eixida, associacions i col·lectius locals van recórrer el carrer Major fins a arribar al castell, on van dipositar, tal com estava previst, els seus missatges de futur en una càpsula del temps. Escrita ha deixat la història d'aquest centenari els veïns i associacions veïnals d'Alaquàs en un dia tan important per al poble, dins d'una urna que dins de mig segle s'obrirà per a recordar aquest centenari. Música valenciana, pólvora i desfilades van ser protagonistes on van participar tots els col·lectius socials, esportius, educatius, festius i veïnals del municipi. Nosotros representamos corresponsal de Alaquàs y lo que queremos es que al adolescente no se le conozca como que no hace nada, ¿sabes? Porque participamos en muchas fiestas del pueblo, como el Choc Solidari y las quedadas, para romper el mito de que los adolescentes no hacemos nada. També rellevant paper el de la comissió consultiva creada per al centenari i formada per historiadors, investigadors i experts en història, cultura i música. També el comitè d'honor format per exalcaldes d'Alaquàs i representants de les diferents institucions valencianes. I és que no sols el centenari marca la història del municipi, també la de tots els valencians. Naturalment, en nom del president, que com saps està venint del Japó i no ha pogut estar físicament així, jo crec que efectivament és un dia important per a tots els valencians. És festa d'Alaquàs, festa del castell d'Alaquàs, però festa de tots els valencians. Per què? Perquè es tracta d'un patrimoni importantíssim. A més, inclou no només un centenari, sinó també la memòria d'una família molt important, Joan Pardo de la Casta, que va treballar i va lluitar per les llibertats dels valencians. La batalla d'Almansa i en tot allò, que justament és el 25 d'abril, també estem commemorant-lo. Jo crec que ara tot això ens porta a pensar en el futur a través de la democràcia i de la convivència i de la cohesió entre tots. És un dia molt bonico, molt entranyable, de juntar-nos, de reunir-nos al voltant d'una idea molt important, que és la recuperació del patrimoni, el castell d'Alaquàs. I en aquest sentit jo crec que aquests dies són importants, necessaris, per a juntar-nos i per a mirar el futur amb esperança i amb confiança en les nostres possibilitats com a poble. Esta germanor ens uneix a tots i per tant un dia molt bonic que hem de celebrar en totes les... I per tant un honor en nom de les Corts Valencianos, fer-nos presents i partícips d'esta efemèride molt important per al poble d'Alaquàs i per al conjunt del poble valencià. La historia del pueblo valenciano, ¿no? La lucha y la defensa siempre de sus derechos y sus libertades, ¿no? Que están bien representadas, como bien dices, en este castillo que cumple su centenario como monumento histórico y que antes decía el presidente de la mesa de las Corts que quién sabe si no llegará a ser monumento histórico de la humanidad, ¿no? La música va posar el colofó al que va ser l'inici d'un intens treball que pretén visibilitzar un segle d'història conjugant passat, present i futur. En esta ocasió, als peus d'este monument.